La loteria de Nadal de l'Estat, més coneguda popularment com el Gordo, va esquivar la Garrotxa. Cap administració de la comarca va repartir enguany els premis principals del sorteig. El primer premi va ser el del número 26.590, que entre diversos llocs va caure a Salou i Reus, Súria i Barcelona. A la demarcació de Girona també destaca el número 750, el tercer premi, que va caure a Ripoll, mentre que un dels cinquens, el 23.059, es va repartir de forma íntegra a Palamós.